dia, amigues i amics de Compromís, de nou a Brussel·les, al Parlament Europeu, en concret a l'exterior del Parlament Europeu, del vostre Parlament. I aquesta setmana vos vull parlar d'un dels edificis del Parlament, el que tenim ací darrere meu. És un edifici que es va construir en l'any 1993, en aquests moments té 24 anys. En el seu moment es va anomenar, per part de l'opinió pública i de la premsa belga, Le Capri de Dieu, el caprici dels déus, entre altres coses perquè té una forma pareguda a la caixa del famós formatge francès i també perquè va ser una demanda dels, en aquell moment, membres del Parlament Europeu, dels eurodiputats, que estaven farts d'haver d'anar una volta al mes a la seu d'Estrasburg i volien tindre un hemicicle ací a Brussel·les. Finalment es va construir, va costar un bilió d'euros de l'època i tot i així, i encara que s'utilitza de tant en tant l'hemicicle, sabeu que continuen fent-se els plenaris a Estrasburg. I per què us parlo d'aquest edifici en concret, un dels tres de la seu parlamentària ací a Brussel·les, dels tres que constitueixen este complex? Doncs perquè té alguns problemes. Quins problemes? Vingueu amb mi a l'interior i vos ho conto. Amigues i amics de Compromís, ara estem a l'interior de l'edifici que oficialment es diu l'edifici Paul Henri Spaak. I és un edifici, com us he comentat, amb problemes. Problemes d'estructura molt importants, problemes de seguretat. Un edifici que està mal aïllat, que té una despesa energètica brutal. Un edifici que va veure com fa 4 anys que hi ha una part del sostre de l'hemicicle i que està constantment sotmès a obres de manteniment. Doncs bé, finalment el Parlament ha demanat una anàlisi, un estudi profund de com es troba aquest edifici i el resultat ha sigut terrible. La major part dels tècnics que s'han involucrat diuen que el millor que podria fer-se per a evitar una despesa permanent de manteniment terrible és enderrocar-lo, enderrocar aquest edifici que només té 24 anys. Això és el que aconsellen els experts, enderrocar-lo i construir-ne un de nou. Despesa de tota l'operació, aproximadament mig bilió d'euros. Naturalment, el Parlament està tremolant, no sap molt bé què fer, perquè imagineu-vos la imatge simbòlica després del Brexit de les màquines enderrocant un terç de la seu parlamentària del Parlament Europeu a Brussel·les. Doncs bé, pot ser un símptoma metafòric de com està la nostra Europa. Ja vegeu que també, així, a Brussel·les se fan algunes coses fora de tot control. Les obres no estaven ben dirigides i els estàndards europeus de seguretat no van ser respectats precisament en un edifici del Parlament Europeu.